I darrere seu els gegants de la ACF de Sant Feliu amb Llobregat. Molt benvinguts a Barcelona. Gegants de Matadepera que també han fet entrada al passeig. Per tant, que es vagi omplint aquesta placeta. Vinga, som-hi. Sigueu benvinguts i benvingudes on es commemoren els 600 anys dels gegants de la ciutat. Vinga, que soni la música. Companys i companyes de la nostra ciutat, per tant també uns anfitrions d'aquesta festa. Benvinguts i benvingudes. Doncs ja ho veieu, Gràcia, Mata, com va entrant tota aquesta cercavila de l'est des del Parc de la Ciutadella. I atenció, Èlia, mira, darrere nostra, comença a entrar. Benvinguts i benvingudes ja tots els companys de la cercavila del nord. Jo seguiré amb les colles geganteres de la cercavila de l'est, que darrere de Manresa venen la colla gegantera del barri del Clot. Benvingudes i benvinguts a la vostra ciutat. I jo em quedo present. No paren d'arribar, I ara he de donar la benvinguda a aquella colla gegantera de Sant Cugat del Vallès. Sigueu benvinguts i benvingudes. Gràcies per estar aquí. I així, això comença a agafar forma, perquè veiem a dos de les capçaleres entrant i Èlia té d'anticipar que estic veient des d'aquí a la cercavila de l'oest. Molta paciència, però intentaré fer-ho el millor possible. Exacte. Mira, si vols aprofitar aquesta paradeta dels punts per explicar un altre dels actes d'aquesta celebració dels 500 anys, que serà la trobada de Santana Visual Internacional. Quina vols que fem? La internacional. Doncs la trobada internacional. Què ens pots explicar, Èlia, d'aquesta trobada internacional des del directe de Barcelona? Barcelona, del barri del Raval. Benvinguts i benvingudes. El Ramon i la Lola. Ramon i Lola del Raval. De Gramenet. Estem omplint de color aquest passeig Lluís Companys en aquest matí una mica plujós, però amb molt de color. I jo presento, Èlia, els companys i companyes del Poble Sec. Tenim a l'Armand i a la Rosa del Paral·lel, que ja fan balls aquí al passeig de Lluís Companys. Ja veiem molts gegants plantats. Doncs continuem amb aquest matí de festa. Crec que és un bon moment per fer un aplaudiment a Metralla, que ens acompanyen musicalment en aquest. Quedaré amb la del nord i la... Benvingudes. A la cercavila del nord s'ho prenen amb més calma i els gegants que entren ara són els gegants de Sarrià. Els companys i companyes del barri de Sarrià que hi fan entrada també omplint aquest passeig. Molt benvinguts, companys i companyes. I si mires cap a l'Arc de Triomf veuràs una foto de postal d'aquelles xules, perquè tenim els gegants del Pi que
que es veuen sota d'aquest arc de triomf, gegants de Cervera. Molt benvinguts i benvingudes a Barcelona. Cultura aquí, a Catalunya. Des de la cercavila de l'Est seguim rebent colles geganteres de Tarragona i Vic a Barcelona. Cap a la part sud d'aquest passeig de Lluís Companys veurem fer aquesta entrada als gegants. I darrere del passeig, també amb els gegants del Besòs i de festa. Molt benvinguts i benvingudes. Y ahora sí, fa entrada también la cercavila. Recibimos con un fuerte aplauso. Muchísimas gracias, gigantes de Teruel, por estar presentes hoy en este encuentro. Molt benvinguts també. La cercavila del sud, en aquests gegants de 9 barris, del districte de 9 barris, sigueu benvinguts i benvingudes, en la que s'ha volgut convidar a totes aquelles colles històriques i molt centenàries. Des de la cercavila del nord ha entrat el Cap Gros i Vilafranca de Conflent. Parets del Vallès i també Esplugues de Llobregat. Les colles geganteres aquí a la ciutat de Barcelona. Aquesta exposició itinerant de fet ja recorre. A la sala en tenim la colla i també de Sant Pere. Seguim que això no para. Ara ja no sé si sabrem si hi haurà algun moment en què ens haurem d'apretar. Nord de Guinardó i la colla gegantera Xerrac. Benvinguts i benvingudes a Barcelona. Companys i companyes de la Verneda i del Passeig Torroja de Tarragona. Darrere seu també des de... Santa Perpètua de Mogoda, els companys, i darrere seu els companys d'Abrera. I sota de l'Arc de Triomf veiem els gegants de la Trinitat Vella. Estem aconseguint omplir aquest passeig amb aquesta fotografia històrica que buscàvem, amb aquests 600 gegants per celebrar encapçalades per l'agrupació de colles geganteres de Catalunya, els gegants del Pi, els gegants de Santa Maria del Mar i els gegants de la ciutat, que tot i que no els veiem. En aquest matí no m'ho imaginava tant, i ara estic gaudint de veure tanta gent, de veure tants gegants. És maco també perquè la gent que formem part del món geganter avui és un dia de veure cares conegudes.
de falset. Benvingudes i benvinguts. És Mont-roig del Camp, Montmeló. I jo presento des de la cercavila de l'Oest, darrere dels gegants de Rubí, Llobregat.